Doncs ja tornem a ser aquí. Avui rebem al sofà de l'Àrtic un cineasta que ha portat el català a festivals d'arreu del món amb els seus treballs. Ens referim a Marretxa, que la setmana que ve estrena als cinemes de Barcelona La vida lliure. Molt bona nit, Marretxa. Bye. Benvingut a l'Àrtic. Bueno, felicitats per la vida lliure, aquesta nova pel·lícula. El dia 2 de març estrena als cinemes de Barcelona. Clar, malauradament les pel·lícules tenen una vida curta als cinemes. Després tenim plataformes com Netflix o com Filmin que la recuperen. Però jo no sé si estaràs d'acord amb mi amb que aquest tipus de cinema, com La vida lliure, que és més realista, és més contemplatiu, les condicions òptimes de visionat és en una sala de cine amb una pantalla gran. Sí, si pots, si la gent pot i vol, sí. Sí, nosaltres vam fer La vida lliure amb un format amb CinemaScope, sí, sí. I amb, bueno, amb unes òptiques concretes i bé, a nivell, diguem-ne, des del punt de vista artesanal, quan estàs fent quan fas una cosa, no? A aquest nivell, doncs, tu treballes molt, no? I sempre fa goig. Vaja, jo, si anés al cine, m'agradaria anar a veure la cosa original, no? En aquest sentit. Doncs el dia 2 arriba a les sales de Barcelona, ara continuarem parlant de La vida lliure, però abans veiem, si et sembla, Marc, un resum de la teva trajectòria professional. Vinc. L'hospitalenc Marc Retxa és un cineasta autodidacta que ha fet de la perifèria i dels ambients rurals el millor escenari per a les seves ficcions. I és que al llarg d'una carrera de més de 25 anys, el Marc ha plantat un cirerer en un poble d'Alacant, ha pujat als Pirineus acompanyant el Pau i el seu germà i ha fet de petit indi a l'extraradi de Barcelona. I amb aquests entorns tan fronterers, el seu cinema s'ha situat al centre de l'audiovisual català més arriscat i fins i tot l'ha dut al Festival de Cannes. Queda clar, veient la seva carrera, que el Marc és un home de vida lliure, com el seu nou treball, que avui ens ve a presentar a l'Àrtic, on hem de dir que som molt partidaris de respectar les llibertats de cadascú. A veure, Marc, t'hem definit com a cineasta autodidacta. Crec que no vas estudiar cap escola de cinema. T'has enfocat a tu. Sí, m'està enquadrant. Bé. Aquí, fa l'altre perfil. Deia que no vas estudiar cap escola de cinema, no vas estudiar a la MAF ni a, ni a la Pompeu. A la MAF hi vaig ser. Ah, vas a ser-hi a la MAF? Però en pocs mesos. Perquè va resultar que quan vaig entrar havia fet més curs amb Super 8 que els professors. Clar, perquè tu vas començar de fet de ben petit, no? A fer curs amb Super 8. A rodar amb Super 8 fins als 17 anys, i als 17 vaig començar a rodar amb 35. Formació acadèmica poca, però sí que tens un llibre de capçalera que es diu Praxis del cine, del Noer Burch. Què em vas aprendre d'aquest llibre? Bueno, això és quan tu comences a fer coses sempre necessites uns referents, sí. No? Jo sempre poso l'exemple de com si anessis amb un baleret, no? I surts del port i aleshores el teu referent és el port d'on has sortit. Sí. Però hi ha un moment que la vida, doncs, això, no? Vas avançant i aquest horitzó desapareix i arribes a un altre lloc, no? En aquest sentit. I aquest llibre aleshores va ser important. Després també vas anar amb 17 anys, crec que te'n vas anar a París amb una beca pagada per la Generalitat. Uh-huh. Allà vas conèixer el cineasta, que també és fotògraf i també és escriptor, el Marcel Anoun. Que està mort. És mort, va morir fa el 2014, no? Més o menys, sí. Uh-huh. Sí, fa pocs anys. Va vindre l'última vegada fins a una visita aquí a Barcelona i se'n va. Bueno, ja està. Amb què et va influir? Home, el Marcel era un cineasta de pedra picada i estava als marges, sempre als marges, i amb les fronteres, si ho vols dir, fer el símil westernià de les fronteres obertes, no? I era un personatge molt incòmodo pel sistema i per la indústria. Uh-huh. I em va ensenyar això, a fer cine amb quatre rals, no? En aquest sentit, no? I sobretot a fer un treball de depuració de la imatge, del so, i bé, i des d'aleshores, doncs bé, doncs... Com sempre hi ha hagut aquesta... Quan tu neixes en un lloc que és l'Hospitalet de Llobregat, sí. I la teva família no té diners, sí. i t'has de buscar la vida, doncs sempre ja et situes com en un emplaçament molt concret i t'has de buscar la vida constantment. No? Clar, imagino que has de tenir la idea clara, però abans has de saber els recursos que tindràs per fer allò, no? Sí, és una cosa de no estirar més el braç que la màniga. I sobretot, i seguint una mica el que deia Orson Welles, no? Que
un acabava inventant per defecte, no? Això a Welles li passava molt, sí. quan va fer Campanades a mitjanit allà a Cardona, no? Per exemple. Clar, tu vas a veure Cardona i dius, ostres, i barruda aquí tota aquella cerimònia que surt sí. a la pel·lícula. Clar, és una imaginació increïble. Ara et diuen resiliència, no? És a dir, davant de les dificultats, tu creixes d'una manera creativa i no t'ensorres, no? Amb un pensament positiu i creatiu. I així, i això és molt important, però això ens passa a tots a la vida, és a dir, ja és una actitud, no?, en aquest sentit. La teva nova pel·lícula la situes a Menorca, perdona, l'any 1918. No t'equivoquis, perquè tindràs un merder amb els menorquins. Menorca, Ciutadella. Això serà terrible. 1918, Primera Guerra Mundial i també l'amenaça de la grip espanyola. Sí. Veniu de molt en fora. D'allà on em conviden un glob. Vosaltres? Nosaltres fa poc que hem arribat. He descobert un somava a la donata del castell. És un tresor. Tenim a la Tina i el Biel, que són dos germans que es queden a càrrec del seu tiet. La seva mare ha hagut de marxar a treballar a Argèlia. Clar, és una illa agresta, és una illa preciosa en Menorca, però també és perillosa, fa molt vent. A fora, com deien, la Primera Guerra Mundial i també l'amenaça de la grip espanyola. Marc, quins van ser els punts de partida d'aquesta història? Quina va ser l'esforna, la idea que va engegar la història? Una mica preservar el paisatge, no? Sempre al final de les pel·lícules els títols posa una frase que diu, no?, que no me'n recordo ara mateix, però que deu ser alguna cosa així com el paisatge és de tots, no? Si te'l carregues, et carregues la memòria col·lectiva. Sí. I aleshores una mica era per preservar això, no?, de l'illa de Menorca, amb totes les seves contradiccions, amb la gent que hi viu i tal, i amb tot el turisme salvatge i un turisme també més constructiu, doncs bé, doncs té el risc imminent de que aquells paisatges es vagin transformant, no? I a partir d'aquí se'm va ocórrer de dir, ostres, per què no estableixo com una mena de, com de joc de miralls o de correspondència entre tots uns escrits que va fer Josep Pla, sí. Que parlava en el volum 2 de les obres completes, que es diu Aigua de Mar, i que parlava dels delictes, de la Primera Guerra Mundial, dels submarins alemanys quan, diguem-ne, enfonsaven els bucs anglesos i francesos, i se'm va ocórrer tota una idea que lligada amb l'Illa del Tresor, de l'Stevenson, sí. no? Doncs vaig començar a pensar, no? Fins al punt, seguint també aquesta correspondència amb Josep Pla, és a dir, des d'una obra de creació contestes a una altra obra de creació i estableixes un diàleg. Hi havia un fet molt interessant que era el de la grip. Sí. A finals de la Primera Guerra Mundial, la grip traspassa sí. els Pirineus i aquí no estaven preparats i llavors se'ls escampa, sí. se'ls escampa massivament, que era allò que deia que Pla, no?, que a Barcelona doncs, hi havia moltes defuncions diàries, centenars en aquest sentit. I arriba un moment que l'octubre de 1918 entra per les illes Mallorca, Menorca i Ibiza i allò és devastador. És a dir, penseu que en aquest sentit les illes no estaven molt poblades i a partir d'aquí doncs, es crea com tot com una subtrama amb una cosa misteriosa que és aquesta grip que es va acostant invisible i tots els personatges viuen una mica pendents d'això, no? Aquests personatges tenim dos nens, clar, ja hi havies treballat molt, amb les dues anteriors ja havies tingut, en les tres anteriors no hi havien sortit nens com a protagonistes en les teves pel·lícules. Hi havia l'Arbre de les Cireres. Sí. Què té la vista d'un infant que t'interessa tant, Marc? Bé, en el fons és un altre joc de miralls, no? Sobre... És que és un acte d'aprenentatge, d'anada i de tornada. Sí. Els infants tenen, com nosaltres, els adults tenen moltes etapes, no? I no és el mateix als 4 que als 6, als 10, i o la preadolescència, etcètera, etcètera. I en el fons tots hem estat infants, però tots ho oblidem. Entrem en una fase de formateig, d'estandardització, i a partir d'aquí anem oblidant moltes coses. I el que intento fer és una mena de treball d'observació, perquè era una mirada pròpia, i a partir d'aquí doncs, construir un personatge, no? I el personatge del Sergi López, quin paper hi juga? Aquest personatge que és no sé com descriure'l, tan estrambòtic, segons com. Sí, és una mica, sí. És com una mica una mena de Martín Galero que sortia petit indi, o una mena d'oncle o de pare, diguem-ne, present, que sortia el dia perfecte per volar, i a la vegada aquí és com una mena de contrabandista, sí. persona que fa la vida lliure, que pesca, que no se sap què, i bueno, té tota aquesta complexitat, diguem-ne, de tot l'arc
del món dels adults que veu la Tina, que és la noia, no? Que a través dels seus ulls mirem, diguem-ne, descobrim tota aquesta illa misteriosa i aquests personatges. És a dir, és, en el fons el Sergi representa aquest personatge que és el Rom, que és un personatge molt complex, sí, i ple de contradiccions, sí, i per tant amb la seva pròpia, amb aquesta dimensió humana, i a la vegada pot ser encantador i a la vegada pot ser un... En fi, fins a quin punt tens el guió completament tancat, Marc, tu? Jo normalment els guions els escric molt. Els reescrius? No, els escric. Els escrius molt? Sí, quan vaig començar els feia 10, 15 versions i ara només ho penso i només un dia ho escric, estic 10 dies escrivint i ja està. Però em passo anys tot el dia pensant en aquest sentit. I aleshores els guions són molt precisos, són guions molt literaris, diàlegs molt concisos i a partir d'aquí doncs... I la planificació dels plànols la tens també molt pensada? No, no la treballo mai. No. No, perquè aquest tipus de pel·lícules, que evidentment no hi ha massa recursos econòmics per fer-les, comencen una mica d'una manera molt, molt, molt lliure, en el sentit de... Bé, doncs com no hi ha diners, doncs tu comences a caminar i vas fent el camí. Clar. A partir d'aquí es va sumant gent, doncs entren institucions, clar, productors, l'equip que normalment estem treballant, i a partir d'aquí, clar, planteges coses que... No hi ha diners. Si no hi ha diners, doncs no hi ha maquinària, no hi ha travelings, no hi ha maquillatge, no, etcètera, etcètera. Clar, jo m'imagino que la decisió d'utilitzar el format panoràmic, el CinemaScot, és per potenciar el paisatge, sí? És per això? Bueno, atany més a un concepte del cine, no? Que, més a cine. Que de vegades ens oblidem molt, no? Que en qualsevol, ara que aquest món fantàstic que a través d'un telèfon mòbil pots inclús fer petites coses... Per mi sempre hi ha una certa recança a no oblidar d'on venim, i en aquest cas venim d'un món que és el format cinematogràfic, i on va haver-hi gent al llarg dels anys que es va fabricar i va dissenyar unes òptiques estupendes i aleshores les pots anar utilitzant, no? I llavors, clar, les dimensions, tot és increïble. Llavors, estem fent cine, no estem fent, sí, en aquest sentit. A mi hi havia moments que em recordava la Delgada Línia Roja, algo. Bueno, Malick, sí? és un cineasta present, el primer Malick, no? Sí. De Badlands, no? De Dies del Cel, o... Després, per mi, és un cineasta que ha anat com desdibuixant-se, sí, i ha anat com, bueno, com entrant en un món de la invisibilitat, no? En aquest sentit, però sí que té una mirada molt interessant. Sobretot aquestes relacions contradictòries de l'home amb la natura, no? Sí. O davant del paisatge humanitzat, que sí, és el paisatge tocat per la mà de l'home. Sí. I aquí, a mi fa l'efecte que sempre... No sé, és un tema que a mi m'ha tirat molt, no?, en aquest sentit, i m'he sentit molt còmode i molt... M'hi sento com a casa, al mig dels elements meteorològics, i suposo que moltes produccions s'afonarien i dirien, ostres, és molt complicat rodar fora, tal, perquè ens canviarà la llum, ens canviarà el vent i tal, i a mi em passa el contrari. Quant temps hi heu estat rodant-la? La pel·lícula es va rodar en 15 dies. Bueno, déu-n'hi-do. Sí. Bueno, normalment aquest tipus de pel·lícules es rodaria en 8 setmanes, sí, 6 setmanes, quan tu veus la pel·lícula sembla que estigui feta en 8 setmanes. Sí, però jo diria que l'anterior, tu normalment els rodatges són curts. Sí, l'anterior va ser 5 dies, sí, poc. El dia perfecte, sí, per volar va ser 5 dies. Va. El Cielo Sube va ser 3 dies, no sé, és igual. També, anem a veure un trosset més de la pel·lícula, com dèiem, una història situada a Menorca, i és clar, tenim el Biel i a la Tina, que parlen menorquí. L'heu vist pas, vosaltres? Pràctic, del lleut. Tu que ets cuiner? És cuiner. Jo visc aquí. Ai. Clar, tenim el Sergi, que parla català, tenim el Biel i la Tina, que parlen català menorquí. Respectar aquest contrast lingüístic, jo m'imagino que era bàsic, ho tenies claríssim. Sí, home, va fer un treball molt meticulós per trobar les persones a... Clar, com els vas trobar, aquests nens? Vam començar, va fer un treball radial, no? Vam començar a Ciutadella, i de Ciutadella doncs, vam anar obrint, perquè clar, tant de bo tots els, diguem-ne, tant la Tina com el Biel, ens hauria agradat molt que fossin de Ciutadella, però la Tina la vam trobar, la Mariona Gomila la vam trobar a migjorn, i enviar-la al Macià de Ciutadella. I els menorquins et diran que hi ha una diferència, no?, de segons quines paraules, les entonacions, entre Ferreries o migjorn i Ciutadella, en aquest sentit. Ha sigut fàcil treballar amb ells? Amb els nens? No. Tenien una coach, justament, oi? Hi havia la Núria Prims. La Núria Prims,
que surt per allà cap a ells també. I que els hi feia també de coach. Sí, però més que de coach era com la pel·lícula vam començar a fer-la alguns quants, no? I a mesura i a poc a poc que avançàvem, es anava sumant gent, entre les quals, doncs, de les persones que es va sumar va aparèixer la Núria Prims, perquè vivia allà, etcètera, etcètera. Sí. I aleshores va dir, hosta, va, jo tinc un cotxe, te'l deixo, tal, no sé què, ah, doncs vinga. I a partir d'aquí vam començar fins que va ser tot molt fluid i molt natural, dir, ostres, pues, i per què no em fots un cop de mà amb allò dels nanos i tal, no tant de fer com de coach o d'acompanyar-los, sinó realment d'un concepte diferent, molt més, anant més enllà de lo creatiu, implicant-se en tal. I va ser una peça clau. Treballar amb nens no és fàcil, eh? No, perquè són persones. Sí. Les persones, els adults, de vegades no ens aguantem nosaltres mateixos, o no aguantem els altres, doncs imagina't amb nens. Bueno, doncs és, jo insisteixo, has de fer un treball d'observació amb aquestes criatures i en fi, i encomanar-te no sé aquí. Última part de l'entrevista, Marc, ara és un qüestionari que es diu el qüestionàrtic. Et diré una frase, m'has de respondre amb Àrtic si és veritat o Antàrtic si és mentida, i ho argumentem. Molt bé. Sempre que rodes, sí, ets un sac de nervis, Àrtic o Antàrtic? Que sembles molt tranquil, no? No sé. Jo al rodatge estic tranquil. Sí. No ho sé. En el muntatge et poses més nerviós? Poso més nerviós quan vinc a Barcelona pel soroll que veig, però no ho aguanto. On vius? T'ho puc preguntar o no? Si no, fora de Barcelona. Fora de Barcelona. Ja fa molts anys. Però al país, eh? Ciutat, Catalunya, eh? Aquesta ciutat sorollosa. Amb el bé que s'està a Barcelona, o sigui, què dius? Perquè deus anar per la nit. Deus anar per la nit i estar tothom en silenci. Però durant el dia és una ciutat terrorífica. Fa massa soroll. Val. Va, digues. Ets molt fan del cinema d'entreteniment, Àrtic o Antàrtic? T'agrada el cinema de Hollywood? Tot, és que jo ho veig tot. Sí, sí, jo ho veig tot. Sí? Jo faig cine perquè m'agrada el cine de gènere. Sí. I si pogués faria westerns, faria pel·lícules d'acció. Sí? Que tens un thriller, por ahí, que no sé què ha passat. Havies de fer un thriller, que no sé si ja l'heu... Vam estar preparant una pel·li que era una mena de thriller, de pel·lícula així, i després vam estar preparant una altra que era de ciència-ficció i una altra que era de guerra. Però què ha passat amb aquestes pel·lícules? Doncs pues vaig estar 8 anys intentant aixecar els projectes i no va ser possible. Però no s'han rodat ni res, no. D'un moment. I si no roden no passa res. No. Això és com quan els científics descobreixen una cosa. Moltes vegades ells van buscant una altra cosa i de cop i volta, de casualitat o no, descobreixen una altra. El que queda per la humanitat és això. El camí que ells buscaven no és important. Amb les persones que estem creant ens passa igual. Potser nosaltres volem fer una poma i acabem fent un plàtan. Mm-hmm. Això és el bonic i és la paradoxa de l'existència. I això és divertit, també. Següent. Si t'haguessin donat un Goya l'altre dia, haguessis dit alguna cosa sobre els presos polítics en el teu discurs, Àrtic o Antàrtic? No sóc de l'Acadèmia del Cine Espanyol i no m'agraden els Goya. I en els Gaudí? Sí que sóc membre de l'Acadèmia dels Gaudí, perquè és una altra història, però tampoc m'agraden els Gaudí, perquè no m'agraden totes aquestes comèdies, però són necessàries en aquest sentit. I el que va passar als Goya és vergonyós. Val. Perquè estem davant de la destrucció de la democràcia i de cop i volta trobes a tota aquesta gent que en el fons, amb una complicitat amb tot això, que a mi personalment, si jo sóc una persona que vinc de fora del cine, és allò que dius apaga i marxem. Va, l'última molt ràpid. Va. Has perdut el compte de les calderetes que es va menjar el Sergi durant el rodatge. Àrtic o Antàrtic? Hòstia, no sé si menjava calderetes, però es podia unes sobrassades. És de menjar. Hòstia, me'n recordo el dia del meu aniversari, que havien quedat per sopar. I se'n va, i agafa, i dic, què, Sergi, com estàs? Sí, estic molt bé, tal, no sé què. Clar, s'havia fotut una sobrassada sencera, llavors ja no tenia gana. I dic, home, cabron, llavors per què quedem per sopar? Sobrassades i formatges se'n fotia molt. Calderetes, no ho sé, perquè... Alguna, segur. Segur. Marc, moltíssimes gràcies. Recordem, La Vida Lliure s'estrena la setmana vinent als cinemes de Barcelona, el dia 2 de març. Que vagi molt bé a tots els projectes. Gràcies.